Mas Déu. Diversos autors situen l'origen de Can Mas Déu en diferents èpoques. Si ens fixem en la font més antiga, es remunta al segle XI, però abans ja es parla de restes arqueològiques romanes. Originàriament, la masia va rebre el nom de Can Romanet quan era propietat de Gerbert Prim. El nom de Can Mas Déu ha arribat pels darrers propietaris, Enric Mas Déu i Ferrera i la seva filla, Clara Mas Déu i Pla. Al llarg dels anys, es van anar afegint a la masia terrasses pels horts i es va adossar un cos lateral a l'edifici original amb la possible funció inicial de cavallerissa. La façana de la masia va ser ornamentada amb esgrafiacs al·legòrics religiosos i l'escut de l'Hospital de Sant Pau, el qual també apareix als moixons que delimiten els terrenys de la finca. Quan a inicis del segle XX es va descentralitzar l'Hospital de Ciutat Vella, seguint criteris higienistes del moment, es va traslladar a la masia la leproseria del carrer del Carme. És el que es coneix com l'Hospital de Sant Llàtzer. El 1955 es va construir just darrere de la masia les dependències de l'Hospital Nou, que mai no va entrar en funcionament. Als anys 60, la masia va servir per acollir nens orfes i amb el temps va quedar abandonada. A inicis del segle XXI, Can Mas Déu va ser ocupada i des de llavors funciona com a centre autogestionat.